Gràcies per venir. Avui som aquí per presentar una iniciativa d'una sèrie de bojos inconscients fantàstics, meravellosos, que es diuen Cooperativa Catalana de Serveis Financers. I m'han demanat que faci una petita presentació i després anirem presentant aquí les persones que us explicaran què és això del model cooperatiu de caixes solidàries, de banca ètica, banca de valors, té molts noms. Però al final estem sempre parlant del mateix i ara ho veurem. Deixeu-me que us expliqui una petitíssima, curtíssima història i que a més alguns jo crec que us sonarà. Quan jo vaig néixer, ja fa alguns anys, passejaves pel carrer i veies uns noms molt curiosos, amb rètols diferents. Veies Banca Catalana, Banca Jové, Banca Mas Cerdà, no sé si algú se'n recordarà, Chasir, hi ha una sèrie de noms, Banc de Barcelona, Banc de Catalunya, Banc Industrial del Mediterrani, en fi, Banc de València. I potser us recordareu també quan entraves en una d'aquelles oficines fosques, que una mica semblaven com un bar d'aquells antics, tenies la barra, però després tenies una mena de presó, on darrere tenies un caixer, però no un caixer automàtic, no li havies de ficar una targeta de crèdit a la boca, no, era un caixer persona. Llavors a les persones se'ls deia caixers també. I t'oferien coses com actualitzar la llibreta, consultar el dipòsit, els estalvis, i algun molt avançat, t'oferien un crèdit personal, però res d'hipoteques, res de bons, res de fons de pensions i sobretot, res de preferents. Uns anys després, jo vaig aprendre a dir mama, papa, aquestes coses. I mentrestant, el país, Catalunya, Espanya, Europa, sortia d'una crisi tremenda. Llavors en van dir la crisi del petroli. Perquè sou una idea, en 5 anys Espanya va passar de tenir 100 bancs a menys de 50. Imagineu-vos. I, com sempre passa, va haver-hi escàndols de corrupció, l'Estat va intervenir, moltes entitats. Un altre cop potser us sonarà, hem dit, Banca Catalana, però potser us sona també el nom Banco de Vizcaya, la V de BBVA. I potser us sona també un banc petitó, que li diuen Santander. D'aquests tres, els tres van tenir molts problemes. Molts problemes. Els tres estaven en fallida tècnica. Però resulta que d'aquests tres, només un el van deixar caure, l'Estat. Sabeu quin? El català. Els altres dos, en canvi, van gaudir de, diguem-ne, bona voluntat per part del Ministeri d'Economia, per part del senyor Boyer, tant que, curiosament, Banca Catalana es va acabar venent, hauríem de dir lliurant, per una pesseta, al Banco de Vizcaya. Però d'aquella crisi i d'aquella catàstrofe, si voleu, en va sortir una cosa molt interessant. Les caixes d'estalvi. Les caixes d'estalvi van passar de ser una institució marginal, local, de vegades regional, a convertir-se en la columna vertebral del sistema financer de Catalunya. Una altra entitat que potser us sona, la Caixa de Pensions, la Caixa de Barcelona. Es van fusionar i es van convertir en la Caixa d'Estalvis i Pensions de Barcelona. I al voltant d'aquesta supercaixa, moltes altres, les Manlleus, les Girones, les Laietanes, les Tarragones, la Catalunya, una mica més gran. Tot un ecosistema que es va convertir en la força que va permetre a Catalunya sortir de la crisi dels 80 i finançar
les noves multinacionals de butxaca, finançar la reconversió. 30 anys després, ara, si us fixeu, de fet estem igual. Hi ha hagut una crisi, jo crec que amb això estem d'acord, hi ha hagut una gran crisi, no n'hem dit del petroli, però li hem dit la crisi del totxo, alguns li han dit la de la subprime, però estem d'acord que hi ha hagut una enorme crisi. I Espanya, un altre cop, ha passat de més de 40 bancs, clar, ja no en quedaven 100, més de 40, a poc més d'una desena. I com fa 30 anys, l'Estat ha tingut les seves prioritats, normal. I no és estrany que entre les seves prioritats no hi hagi hagut tot aquest ecosistema de caixes catalanes. Les caixes catalanes han desaparegut totes. Les petites caixes catalanes han desaparegut totes, o bé en fallida o bé absorbides, de vegades més obligades, de vegades amb més bona voluntat, de vegades amb menys bona voluntat. Era no fa un parell d'anys, també s'estava plantejant una fusió entre la Caixa i Bànquia, que havia de ser la gran solució, també. Endevineu quina hagués estat la marca que s'hagués acabat utilitzant al cap de 5 anys, no? M'imagino. I després arriba el referèndum. I clar, què quedava? Quedava la Caixa i el Sabadell. I després del referèndum, aquestes entitats reben una trucada simpàtica de la Moncloa i en poques setmanes canvien la seva seu social. Amb la qual cosa, això que us deia, 30 anys han passat i estem igual. Jo vaig aprendre a dir banc i caixa, després de papa i mama, uns anys després vaig aprendre a dir banc i caixa, i vam tenir la reconversió industrial, i vam tenir les multinacionals de butxaca, i vam tenir les grans empreses multinacionals que han fet possible que avui Catalunya depengui menys del mercat europeu, menys del mercat espanyol que del mercat europeu, i Catalunya es va reinventar. I què toca ara? Tornar-se a reinventar, tornar a treballar, tornar a començar, tornar a refer aquest sistema financer que, per causes de vegades externes, de vegades internes, se'ns ha enfonsat. I com es refà això? Com ens reinventem? Doncs, com sempre, al marge de l'Estat, amb iniciatives de bojos, d'inconscients, de salvatges, com molts dels que sou aquí vosaltres. Per tant, jo crec que avui hem de començar amb un aplaudiment per tots vosaltres, que com a mínim heu vingut aquí a escoltar una iniciativa de bojos que avui obre la persiana. Per tant, primer comencem amb un aplaudiment. Acabeu o no acabeu sent socis de la cooperativa, vol dir que esteu tan bojos com nosaltres. I això ja és alguna cosa, perquè vol dir que aquest esperit català es manté. Però bé, jo sí que volia, d'entrada, presentar-vos ja els nostres convidats d'avui. Em fa molta il·lusió que puguem tenir aquesta obertura de persiana de la cooperativa a gent que ja ha fet allò que s'està intentant fer aquí, en altres països, en altres continents, i se n'ha sortit molt bé. Voldria començar presentant-vos el Marcos Eguiguren, que és el director executiu de la Global Alliance for Banking on Values, que bàsicament és una associació de desenes de cooperatives i bancs, en dieu banca de valors, de la qual esperem que algun dia la cooperativa en pugui ser sòcia també, no? Marcos, explica'ns una miqueta en què consisteix això de la banca de valors. Mira, l'Aliança Global per una banca en valors, Global Alliance for Banking on Values, amb les seves sigles en anglès, es va crear el 2009 i la van crear un petit grup de bancs aleshores, que tot just estàvem al mig de la crisi financera i aquests bancs, ells per se ja feia dècades que estaven fent una banca diferent, molt més vinculada a les comunitats, amb un perfil social molt acusat, amb una vocació també de contribuir a un medi ambient millor a través de la banca, del finançament bancari. I quan van veure el que estava passant al marc financer mundial,
aquells que estaven operant independentment per tot el món van dir, escolta, potser que seiem i potser que ens aliem i potser que amb aquesta aliança podem explicar-li al món que es pot fer banca d'una altra manera. I així va néixer l'Aliança Mundial per una banca en valors. Avui som 47 bancs de tot el món, dels 6 continents. Tenim bancs a llocs tan fantàstics com Afganistan o Palestina, Bangladesh, o països, diguem-ne, més europeus, Holanda, Alemanya, el Regne Unit, a Canadà. Desjardins és un dels nostres membres, per cert, a Canadà, a la zona de Quebec. És a dir, 47 bancs que practiquen un tipus de banca força peculiar. I per això nosaltres, quan vam constituir l'aliança, fa ja uns anys, vam decidir que havíem de definir exactament què vol dir fer banca en valors. Altres li diuen banca ètica, altres li diuen banca verde. Nosaltres li diem banca en valors en termes genèrics. Principi número 1. Els bancs de la nostra aliança només financien l'economia real. Entenem per economia real les coses de comer. Per tant, res d'economia especulativa, res de grans carteres industrials, res de tot això. Nosaltres agafem els diners dels dipositaris i els prestem a la gent que fa coses sensates, que té una empresa, que té un comerç, que té una empresa de serveis, manufacturera, etc. El que ha fet la banca tota la vida. Algú pot dir, però això és una xorrada. Com pots tenir un principi així? Això és obvi. No és obvi. Us dono una dada. Els banquers, com som banquers, utilitzem ratis i números i moltes coses. I un dels ratis que utilitzem és la comparació entre els préstecs que dona un banc i el tamany total dels seus actius. Per tant, de tots aquells calés que un banc utilitza, quina part la dedica a prestar a les coses normals, una hipoteca, un préstec al consum, un préstec a un taller. Sabeu quin és aquest percentatge en els grans bancs mundials, aquests que anomenen els too big to fail, els que són massa grans per caure? Algú dirà, el 70, el 80, no? Per sota del 40. La gran pregunta és, i l'altre 60% on va? Economia financiera, mercados de derivados, participaciones especulativas, el que vulguis. Per tant, no és insensat dir que el primer principi és que s'ha d'invertir a l'economia real. Els bancs de la nostra aliança estan per sobre del 75, que és molt alt, perquè la resta és una mica de liquidesa, necessitem liquidesa per quan els clients venen a treure calés, una mica d'immobles i alguna coseta més, alguna cosa que el Banc Central sempre ens demana. Per tant, entre el 70 i el 80 és el màxim. Economia real. Segon principi, no només és necessari treballar en l'economia real, sinó que s'ha de fer amb un criteri de triple rendibilitat. Nosaltres li diem el triple bottom line approach, el criteri de triple rendibilitat, i és que quan prestes has de mirar què de bo fa aquell a qui li prestes. Vaig a posar un exemple. Escolta, nosaltres podem prestar a un fabricant de mobles? Segons el principi anterior, sí, perquè és economia real, fa mobles, que els comprem perquè els necessitem a casa, no? Però un banc de la nostra aliança finançarà a qualsevol fabricant de mobles? La resposta és no. Per què? Prioritzarà aquells fabricants de mobles que, escolta, utilitzen fusta que ve de boscos que estan criats sota criteris ecològics, que la seva cadena de valor està pagant un salari just als seus treballadors, que, puntos suspensivos, tot allò que vulguis. Per tant, insisteixo, no només economia real, sinó economia real en biaix positiu. Els economistes, això li diem no finançar les externalitats negatives, sinó finançar allò que produeix o externalitats positives o com a mínim neutre. Tercer principi, transparència radical. Nosaltres prestem amb els diners vostres, no de l'accionista. El balanç d'un banc, per les persones que estan menys acostumades, de cada 100 euros de disposició en un balanç,
uns 10 aproximadament venen dels accionistes i els 90 venen de les nostres butxaques. Per tant, jo diria que el banquer té un deure moral de manera molt radical ser hipertransparent. Nosaltres hem de dir a la gent, escolti, jo amb els seus diners, perquè són seus, estic fent, miri, això i això, i presto a aquests sectors i a aquestes empreses, perquè vostè ho sàpiga. I si li agrada el que faig, continuï confiant. I si no li agrada, escolti, vagi a un altre banc. Transparència radical. Això també aplica, suposo, quan demanes aquell crèdit que no saps mai quina és la taxa d'interès, perquè pagues l'interès, després pagues la comissió i després pagues no sé cap, i quan l'has de cancel·lar tornes a pagar, no? Per descomptat. Quan parlo de transparència parlo en termes molt holístics. El que passa és que he posat l'èmfasi en allò que de vegades la gent no hi pensa tant, no? Però per descomptat també seria amb això. M'agrada. El quart principi és el d'establir una relació amb els clients que sigui humana i que sigui pensant en el llarg termini. Al final, escolta, som un banc, prestem diners que són dels dipositants, però tots som persones i hi ha vegades que un prestatari pot tenir un moment complicat. No basta anar, posar una denúncia i executar aquell préstec, hem d'intentar trobar altres solucions, encara que triguis una mica més. Per tant, establir aquest tipus de relacions a llarg termini és fonamental. Algú dirà, home, però aleshores els vostres bancs tenen tasses de morositat més altes que la resta de bancs. No. Per exemple, a nivell europeu, a nivell espanyol, la tassa de morositat que ara ha millorat força, està ara al voltant del 8 i escaig%. En els bancs de la nostra aliança aquesta tassa no arriba al 3%, tenint aquest criteri. Per tant, potser aquest criteri dona bon resultat. Els crèdits que deixeu us els tornen més que no pas els grans bancs. I això per què? És normal. Mira, primer només treballem amb gent sensata, que fa coses sensates, que normalment també tenen una concepció del deure que té la persona que deu els diners també sobre què li ha prestat, que és un banc, sí, d'acord, però en el fons darrere d'aquest banc hi ha milions de dipositants. Per tant, aquest element és fonamental. Clar, com hi ha una comprensió moral diferent per tant del prestatari, aquest prestatari, a més, és una persona que fa coses sensates. I, a més, el banc coneix molt millor el prestatari perquè s'hi fica molt més en intentar conèixer el seu negoci, etc. Home, és més difícil que tinguis morositat. La tenim, com todo hijo de vecino, però és més complicat. I quedaven dos principis, no? Dos principis. El cinquè principi és que els nostres bancs no només és imprescindible fer coses que nosaltres entenem que són les correctes, sinó que a més les hem de fer ben fetes. I hem d'estar gestionats professionalment i, per tant, tenir més solvència que els bancs tradicionals, tenir millor liquiditat i tenir un nivell de rendibilitat sensat i adequat. No fa falta guanyar l'últim duro, però sí un nivell de rendibilitat adequat. Per tant, nosaltres només volem bancs que de veritat també estiguin ben gestionats per professionals. I l'últim principi és la importància que aquests 5 principis que acabo de comentar estiguin gravats a sang i foc a la cultura de l'entitat. Que no és una cosa que està a la paret, sinó que la pots mesurar, la mesures amb ràtios, la mesures amb indicadors, que vas a les oficines, parles amb qualsevol persona de l'oficina, igual que si parles amb el CEO o amb el president, i respires aquesta manera de creure en la banca. Aquests són els 6 principis. Perfecte. Vull presentar també el senyor Larros, Gerald Larros, que és quebequès, és president de la Caisse d'Economie Solidaire Desjardins, que és un dels vostres associats, en realitat, i que em té particularment fascinat perquè us feu una idea, abans l'hem mencionat, però aquesta caixa que tots coneixem, que té una estrella, té una miqueta menys de 40.000 treballadors. Doncs perquè us feu una idea, el grup Desjardins té més de 50.000 treballadors. Estem parlant que no és poca cosa, i a més és líder al Quebec, líder al Canadà i una de les grans entitats d'Amèrica del Nord. Alors, Monsieur Larros, merci beaucoup d'être ici avec nous.
Je racontais que le groupe Desjardins, en fait, ce n'est pas un groupe petit, ce n'est pas que l'économie solidaire doit être petite, marginale, mais non, mais c'est le groupe Desjardins, c'est un grand groupe, c'est un des groupes leaders au Québec et au Canada, n'est-ce pas? Oui, tout à fait. Mais d'abord, je voudrais vous remercier pour l'invitation. C'est la première fois que je suis à Barcelone. Il se joue ici des enjeux fondamentaux de liberté, de démocratie. Et je voudrais vous témoigner notre solidarité. Et c'est sûr que je vais parler de la situation de la Catalogne au Québec en revenant. Alors, peut-être donner un petit point de vue sur le Québec pour ensuite mieux parler de Desjardins. Alors, le Québec, c'est le plus grand territoire du Canada. C'est le deuxième plus important au plan de la population. Mais la caractéristique principale, c'est le territoire où on parle majoritairement en français, à 80%. C'est aussi un territoire qui a une économie très diversifiée. Alors, je pense qu'on peut... Oui. Alors, c'est une économie diversifiée. Il y a l'économie privée, qui est importante. Il y a l'économie publique, qui est aussi très importante. Je donnais comme exemple, chez nous, vous savez que l'hydroélectricité alimente les maisons à 85%. Le chauffage, c'est à 85% de l'électricité. Eh bien, c'est uniquement de l'économie publique. Hydro-Québec a nationalisé toutes les entreprises privées en 1963 et nous sommes le pays où l'électricité coûte le moins cher au monde. Donc, l'économie publique, c'est aussi efficace. Hem dit bàsicament que l'economia pública pot ser tan eficaç com la privada i un exemple és com l'electricitat al Quebec va ser nacionalitzada al seu moment i de fet és la més barata del món. Exact. Et je peux dire au passage que celui qui a nationalisé l'électricité, ça a été notre premier ministre indépendantiste, René Lévesque. I a més ho van fer els independentistes, això. Alors, il y a un lien entre le projet politique et le projet économique. Deuxième chose que je voudrais dire, il y a aussi l'économie, ce que nous appelons l'économie sociale. Mais je veux préciser que l'économie sociale, ce n'est pas l'économie des pauvres. Ce n'est pas l'économie, disons, des palliatives ou marginales. L'économie sociale chez nous, c'est l'économie publique, l'économie collective, l'économie des communautés. Alors, l'économie sociale chez nous est très importante. C'est 8% du produit intérieur brut, c'est 285 000 emplois, c'est 7 500 entreprises dans des très grands secteurs, l'agriculture, la culture, le logement, le funéraire, le transport collectif, etc. Donc, c'est une économie importante. Per tant, no només, el senyor Larros deia, no només hi ha l'economia pública, en aquest cas que havia posat l'exemple de l'electricitat i d'altres sectors controlats per l'Estat o pel Quebec, sinó que també hi ha una part molt important d'economia social o economia col·lectiva. En aquest cas, recordava que és el 8% del producte interior brut i al voltant de 7.500 empreses. Per tant, una força molt, molt potent d'aquesta economia social o col·lectiva. Alors, le Québec n'est pas le territoire le plus riche, mais c'est le territoire où les gens, individuellement, sont les moins endettés. C'est aussi là où il y a le moins de chômage. Au Canada, c'est 5,9 %. Au Québec, c'est 5,4 %. Et c'est là où les écarts entre les plus riches et les plus pauvres sont les plus réduits, sont les moins grands. El Quebec és el territori on la gent està menys endeutada del Canadà, on hi ha menys atur i també, sobretot, on hi ha més igualtat
entre rics i pobres, on hi ha menys desigualtat, en aquest cas entre rics i pobres. Alors là, maintenant, je veux parler un petit peu du mouvement des jardins. Je vais vous parler de deux choses. Il y a le mouvement des jardins et il y a la Caisse d'économie solidaire. Moi, je suis président de la Caisse d'économie solidaire. Le mouvement des jardins, l'animateur l'a précisé, c'est un grand groupe né en 1900, au début du siècle, avec l'objectif social de rendre disponible le capital pour les Canadiens français. Maintenant, on s'appelle les Québécois. Parce qu'il faut se rappeler qu'au début du siècle, le capital était contrôlé par les Anglais dans les villes. Le reste du Québec, c'était un désert au niveau de l'accès au capital. Aquí explica una miqueta quin és l'origen del grup Desjardins, que és curiós, perquè el grup Desjardins en realitat neix perquè el capital, l'economia financera, el 1900, al Quebec, estava controlada pels anglòfons en determinades ciutats. I neix com una iniciativa perquè els francòfons poguessin tenir també accés al capital, accés al crèdit. Alors, on a créé jusqu'à 1800 caisses locales. Aujourd'hui, il y en a 313 parce qu'on a regroupé les caisses sur la base de territoires qui sont plus grands. Ensuite, on a créé 132 caisses dans les entreprises, c'est-à-dire des caisses sectorielles. Disons, les militaires, les pompiers et policiers, les municipaux, les enseignants, la santé, etc. Donc, 132 caisses dans les milieux de travail. Maintenant, on a regroupé par grands secteurs, il y a 24 caisses, on appelle ça des caisses de groupe. En tout, ça totalise 7 millions de membres. Doncs va començar, com dèiem, per donar accés als francòfons que vivien sobretot en ciutats més petites, en pobles més petits. Per tant, es van crear prop d'un miler de caixes socials, de caixes locals. Després es va evolucionar també cap a crear una sèrie de caixes sectorials, la caixa dels bombers, la caixa dels policies, etc. I avui dia hi ha uns quants centenars d'aquestes caixes, s'han anat reagrupant, s'han anat fusionant entre elles, i es suma al grup més de 7 milions d'associats. Il y a 4700 élus, des directions élues par les assemblées locales, et puis il y a 47 000 salariés dans le mouvement des jardins. Doncs aquests 100 milions elegeixen uns representants, que en aquest cas estàvem parlant d'uns 3.000 representants, i a més hi ha gairebé 50.000 treballadors. Estem parlant d'unes dimensions realment impressionants. Et puis, l'actif est de 258 milliards de dollars. Aquí seguiríem amb els números espectaculars, 258.000 milions de dòlars canadiens. De dòlars canadencs, en aquest cas, sí, clar. Aquí ara hauríem de treure exactament, el dòlar canadenc és una miqueta menys que el dòlar americà. Alors, el Marcos ens treu el càlcul. Alors, dans ce mouvement, il y a la Caisse d'économie solidaire qui a un objectif, en fait, 3 objectifs. Alors, c'est de promouvoir et d'accompagner le développement des entreprises collectives, les coopératives, les associations, les mutuelles, même des fondations. Donc, le premier objectif, c'est de développer des entreprises collectives. Nous avons 12 000 membres individuels, nous avons 3 200 entreprises collectives et nous avons 400 entreprises sociales, c'est-à-dire c'est des entreprises à propriété privée, mais à vocation sociale. Que un dels principis fundacionals i actuals de la Caixa d'Economia Solidària, que és una part d'aquest grup Desjardins, és promoure i acompanyar empreses solidàries, col·lectives,
Col·lectives pot ser tant empreses que la seva forma de propietat és col·lectiva, parlava que ja tenen prop de 4.000 empreses d'aquesta tipologia, però també empreses amb finalitat social. En aquest cas parlava que tenen també unes 400 empreses amb aquesta finalitat, que poden ser de propietat privada en aquest cas. Les individus, les 12 000 individus qui sont membres de la Caisse, ils viennent parce qu'ils veulent être sûrs, ils veulent être assurés que leurs investissements, leurs épargnes seront socialement responsables. C'est-à-dire, ce n'est pas dans le pétrole, ce n'est pas dans le nucléaire, ce n'est pas dans l'alcool, mais c'est dans des produits durables, c'est-à-dire pour le développement social, pour l'éducation, la santé. Alors, donc, notre deuxième objectif, c'est de développer un comportement responsable au niveau de la gestion des finances personnelles. Et je donne tout de suite le troisième objectif, c'est de promouvoir au plan international, et c'est pour ça que je suis ici, de promouvoir l'économie sociale et solidaire dans des partenariats qu'on développe au plan international. Per tant, el segon principi és actuar sempre amb responsabilitat. Per tant, explicava que quan un client o quan un inversor arriba al grup, a la Caixa Solidària de Jardins, precisament el que busca és que no s'inverteixin diners en energia nuclear, en petroli, en extraccions, en economia extractiva en general, en armament, sinó que s'inverteixi des d'en economia verda fins a creació de llocs de treball o el que abans parlàvem de productes, empreses que treballen o que se sap què estan fent. D'altra banda, el tercer objectiu també és intentar promoure i exportar aquest model al món. Ens deia, per això sóc aquí. Sabem de fet que el senyor Larros viatja molt, ha viatjat molt i ha anat explicant el seu model per tot el món i també estem molt contents que avui pugui estar aquí amb nosaltres també explicant-nos aquest model tan d'èxit. Alors, on travaille dans un secteur qui est très réglementé. Il y a les accords de Bâle, Bâle 1, Bâle 2, Bâle 3. Il y a la loi canadienne, il y a la loi québécoise, il y a la loi des coopératives, il y a la loi des jardins. Donc, on est très, très réglementé. Sauf que, comme on est une structure autonome, on est une coopérative. Alors, une coopérative avec 313 autres coopératives, on a un espace pour développer des initiatives. Alors, je vous donne un exemple. Alors, on a des grands déposants qui déposent chez nous dans un fonds particulier en renonçant aux intérêts pour permettre à la Caisse d'utiliser les intérêts pour faire du love money, pour faire des ponts, pour permettre à des entreprises de démarrer sans être astreints aux contraintes du crédit habituel. Un exemple de coses que fan, deia, primer, estem en un ambient, en un sector que està tremendament regulat i això també és cert aquí a Catalunya, a la Unió Europea, tenim des dels acords de Basilea, totes les lleis nacionals canadenques, el propi Quebec, les pròpies regulacions internes, el sector bancari, el sector financer està extremadament regulat. Però, en el seu cas, intenten també, a part de dedicar-se a l'activitat més normal bancària, de trobar productes diferents que puguin expressar autènticament això que és promoure l'economia col·lectiva solidària. Per exemple, ens deia, tenim un fons en el qual el dipositant renuncia a una part dels interessos perquè això permet que en aquests diners es pugui també oferir crèdits tous, crèdits sense interessos, a d'altres empreses que estan començant, empreses que de vegades necessiten molta inversió inicial i que van també en aquesta línia d'economia social, que es pugui oferir un crèdit tou, com de vegades també ofereixen els estats, doncs és un producte més que pot oferir aquesta caixa dintre d'una regulació que és molt estricta. Il y a une vingtaine d'années, plus que ça, une trentaine d'années, il y a un club de 7 clowns, des cracheurs de feu, alors qu'ils voulaient développer une activité artistique. Ils sont allés voir toutes les banques. Personne ne voulait leur prêter de l'argent.
Alors, il y a quelqu'un qui a dit, tu devrais aller à la Caisse d'économie solidaire. Peut-être qu'ils vont prendre le risque de te prêter de l'argent. Alors, ils sont venus dans le bureau. Alors, le directeur s'appelait Clément Guimont, qui a trouvé l'idée très intéressante. Il leur a prêté 85 000 $ sans aucune garantie. C'est devenu le Cirque du Soleil. Doncs ara el senyor Larrosa ens explicava la història de com fa 25 anys un grup de 7 pallassos, artistes, que jugaven amb foc, feien espectacles pels pobles del Quebec, volien establir-se, fer una estructura una miqueta més estable per poder anar portant el seu espectacle per tot el país. I van anar a tots els bancs, ningú els prestava diners, algú els va dir, mira, aneu a la Caisse Solidaire del grup de Jardins, a veure si allà us fan cas. I van anar, i no només els van fer cas, sinó que el director va dir, mira, agafeu 85.000 $ canadencs, de moment sense cap mena de garantia, i ja me'ls tornareu. I aquells 85.000 $ i aquells 7 pallassos es van convertir en el Cirque du Soleil, que segurament us sona també. Ça a donné 5 000 emplois, 3 000 au Québec et 2 000 dans le monde. Doncs això, 85.000 $ es van convertir en el Cirque du Soleil, que avui dia són 5.000 llocs de treball, tant al Québec, al Canadà, com a la resta del món. Je voudrais terminer en disant que oui, il y a le mouvement des jardins, il y a la Caisse d'économie solidaire, mais il y a tout un écosystème autour de l'économie sociale et solidaire. On a eu une grave crise économique en 1980, 81, 82. Le mouvement syndical, à l'époque, a décidé de s'impliquer massivement dans le développement économique. Et on a obtenu une loi pour développer des fonds de travailleurs, c'est-à-dire de capter l'épargne pour constituer de la retraite moyennant une déduction fiscale. C'est un petit peu compliqué là, mais bon. Alors, a été créé le Fonds de solidarité de la FTQ et Fonds d'action de la CSN. Aujourd'hui, le Fonds de solidarité a un actif de 12 milliards 600 millions. Ça a permis de maintenir et de créer 187 000 emplois. Fonds d'action est plus récent et Fonds d'action poursuit 3 objectifs. Développer de la gestion participative dans les entreprises, développer des activités économiques dans la protection de l'environnement et développer des entreprises d'économie sociale et solidaire. L'actif est de 1 milliard 800 millions et ça a développé 32 000 emplois. J'ajoute que Desjardins, avec des fonds de l'État, puisque l'État a mis en place des fonds, Investissement Québec, le risque, alors il y a un certain nombre de fonds. Alors, Desjardins, la Caisse de dépôt, les fonds de l'État, avec les fonds de travailleurs, on a développé toute une série de fonds de développement local, régional, faisant en sorte que dans les communautés, les gens puissent gérer des fonds destinés à la création d'emplois au niveau local i au niveau regional. Entre el 81 i el 82 va haver-hi grans mobilitzacions obreres de treballadors al Quebec que, entre altres coses, volien, evidentment, millores socials. A través de la Caixa Solidària es van constituir una sèrie de fons de pensions, fons de treballadors, essencialment fons de pensions per poder pagar pensions i complements de pensions en el moment de jubilació i també en els moments de si algun treballador tenia algun problema, sofria un accident, etc. Aquests fons de pensions han crescut tant que avui dia compten més de 12.000 milions de dòlars canadencs i també participen en la creació de multituds d'iniciatives d'economia solidària, d'empreses i de més. Un altre exemple de com
aquesta Caixa Solidària ha participat també en la història de la pròpia creació de l'estat del benestar, si voleu, al Québec. Le développement économique local, régional, national, c'est d'abord le résultat d'une action continue, systématique. Disons, le résultat aujourd'hui, c'est un siècle, si on peut dire, de travail collectif. Deuxièmement, il y a trois recettes, ou il y a trois ingrédients dans la recette. C'est premier élément, la mobilisation. La mobilisation des groupes, alors du mouvement syndical, le mouvement des femmes, les écologistes, etc. Donc, il y a d'abord la mobilisation des forces vives de la société. Le deuxième ingrédient, c'est la concertation, la co-construction des projets, y compris avec l'État. C'est-à-dire qu'il faut forcer l'État à assumer ses responsabilités. Parce que dans cette trajectoire, depuis surtout les 30 dernières années, on a forcé l'État québécois, beaucoup moins l'État fédéral, mais l'État québécois, à prendre pas à prendre des initiatives, mais à donner des lois de reconnaissance de l'économie sociale, de donner des lois pour construire des institutions. Les fonds de travailleurs est un exemple, les fonds locaux de développement est un autre exemple, et aussi toute une série, je dirais, de gestes de l'État. Et le dernier en ligne, c'est qu'il y a eu une grande concertation pour un plan de développement de l'économie sociale et solidaire au Québec. Il y a eu une reconnaissance en 2000, alors une reconnaissance de la nécessité d'un plan en 2014 et le premier plan est sorti au printemps 2016. Autrement dit, les ministères sont aussi engagés dans le développement social et solidaire. Donc, mobilisation, concertation et responsabilité de l'État. Ja per concluir, el senyor Larros ens explicava que al final la història de la Caixa Solidària del grup Desjardins és la història de més d'un segle de treball col·lectiu que no només ha servit per créixer dins del grup, no només ha servit per plantejar i construir una sèrie d'iniciatives público-privades moltes vegades, sinó que també el grup ha servit per canviar i per forçar de vegades a l'Estat a canviar algunes polítiques, algunes lleis per reconèixer aquesta economia col·laborativa, aquesta economia col·lectiva. I ha servit per mobilitzar tota una sèrie de recursos humans i materials per millorar, des del seu punt de vista, la composició de l'economia del Québec. Ara em permetreu, Monsieur Larros, je vais vous poser une question qui n'était pas prévue, una pregunta que no estava prevista. Vous pouvez ne pas la répondre si vous voulez, no sé si voldrà respondre-la, mais je voulais vous demander, je crois qu'ils vont être intéressés, vous savez, en 1980 et en 1995, il y a eu des référendums en Québec. Je voulais vous demander, est-ce que vous avez eu au groupe Desjardins peut-être des appels de Ottawa pour vous faire penser à changer le siège social du groupe ou non? Van rebre alguna trucada al referèndum del 1980 o del 1995 demanant-los que canviessin la seu o no? S'ho van plantejar? Est-ce que vous y avez pensé ou non? Alors, je ne sais pas s'il y a eu des appels, mais je suis convaincu qu'il y a des gens dans l'élite économique qui ont certainement parlé aux dirigeants du mouvement Desjardins, mais les dirigeants du mouvement Desjardins, ils savent fort bien que disons, l'entreprise Desjardins repose sur la volonté populaire et que de toute façon, la formule coopérative empêche que ces gens-là changent de territoire. Chez nous, les coopératives relèvent du Québec. D'ailleurs, je rappelle, Alphonse Desjardins, au début, en 1900, a voulu avoir la reconnaissance d'Ottawa. Ottawa, c'est un peu le Madrid canadien. Hein? Alors, Ottawa a dit non, on ne s'occupe pas de ça. Alors, la reconnaissance est venue du Québec.
Et depuis, tout ce qui est économie collective relève du Québec et relève des provinces. Alors, le comportement de Desjardins durant les 2 référendums, je dirais, ça n'a pas été un comportement où il s'est exprimé clairement, alors, pour ou contre. Disons, il y avait un discours de bienveillance, si je peux dire, et certainement pas pour alimenter, disons, le courant progressiste ou le courant, disons, de l'autonomie. Je rappelle qu'entre Québec et Ottawa, au plan des grandes orientations économiques, régulièrement, c'est la confusion. C'est-à-dire, les gens se pilent sur les pieds. Alors, dans les grandes stratégies sectorielles, il y a un gouvernement de trop. Et quand on décide lequel est de trop, je dirais que le secteur de l'économie sociale et solidaire identifie facilement que c'est le niveau canadien qui est de trop. On est mieux servi, on sert mieux nos intérêts quand on travaille avec les gens qui sont liés au territoire. Et chez nous, c'est le Québec. Des del moviment cooperatiu es té molt clar que entre, en aquest cas, la ciutat de Quebec o el govern de Quebec i Ottawa, que és la capital del Canadà, qui serveix millor els interessos del servei del moviment cooperatiu és el Quebec. Sí que deia el senyor Larros que s'imaginava que probablement entre determinades elits, tant canadenques com quebequeses, segur que hi va haver alguna trucada, algun comentari amb el grup Desjardins i a la Caixa per veure si podien fer alguna cosa contra la independència, però que tenien molt clar que el model cooperatiu i que el grup Desjardins depèn absolutament dels seus associats i que això impedia absolutament un moviment de moure la seu social cap a un altre lloc, posem per cas, en un altre estat del Canadà, en una altra província del Canadà. Per tant, si les elits es van moure en aquest sentit, està clar que el grup Desjardins clarament no es va moure en aquest sentit i va mantenir una actitud absolutament neutral durant els 2 referèndums. Jo crec que aquí ja podríem presentar el nostre següent convidat, l'Oriol Duc, i crec que podríem començar per dir que, ostres, quina enveja, no? Per tant, d'entrada, felicitats, també. Home, jo vinc en nom també d'en Jordi Ferrés, que és el que hagués hagut de venir a la presentació. Ell té un perfil més tècnic que el meu, però altres funcions, altres obligacions han impedit que vingués. Tens tota la raó. Jo crec que el projecte de la cooperativa és un projecte complex i és un projecte ambiciós. D'altra banda, sentint parlar els meus col·legues, doncs la veritat és que m'alegro d'estar en aquesta situació, perquè penso que el moment d'eclosió que hem estat treballant durant aquests últims 2 anys per posar en marxa la cooperativa potser farà que tingui un començament més o menys interessant. Ens vam constituir com a cooperativa en una assemblea que vam fer el 3 de setembre del 2016, fa no arriba 2 anys. Tenim els estatuts ja registrats a nivell de notaris, estem legalitzats, tenim un NIF i tenim un local. Això vol dir que aviat serem capaços d'obrir la persiana. Tenim moltes ganes, moltes ganes. Bé, la pregunta és per què? Què és el que tenim? Què és l'entorn? Què és el que tenim quan sortim al carrer i veiem el món amb el que ens han obligat a viure? Doncs hi ha canvis importants en l'entorn. Últimament es parla només de la Caixa i de la Banc de Sabadell. Ha desaparegut el model tradicional de les caixes, també s'ha parlat. Bé, hi ha el comerç mundialitzat, tenim canvis amb el sistema de treball dels bancs, l'aparició de les criptomonedes, la possibilitat de treballar comprant accions, comprar i vendre i fer comerç a nivell de tot el món. Bé, tenim nous mitjans de pagament per comprar i tot això fa
que el pensament del que té que ser el moviment econòmic nostre, el que ens espera d'ara en endavant, l'agenda de plantejar una mica diferent del que tenim. Tenim amenaces, ja se n'ha parlat. Aquí tenim una llista, potser va començar amb reestructuracions originades ja políticament des de Madrid, ja fa uns quants anys, que va concloure amb la desaparició de la Caixa, i tu ho has explicat molt bé, amb com l'Estat està protegint un tipus de banca i no està protegint una altra. Bé, cada dia sabem, hi ha més problemes perquè tinguem un estat de benestar que sigui digne de nosaltres. Ens han enganyat en productes financers complexos, hi ha especulació, hi ha una crisi, vivim en crisi, sembla que naixerem i morirem en crisi i en deute que ens envoltarà la nostra vida. La crisi és no només espanyola o europea, sinó que podria ser mundial. Tenim corrents migratòries, tenim competència de l'exterior, hi ha generació de centres de poder que substitueixen el poder dels estats. Tenim lobbies ubicats a la Unió Europea, a casa nostra, que poden ajudar o no ajudar als nostres objectius. I tenim una democràcia low cost, i a baix no es veu massa bé, però tenim el 155. Tot això són les amenaces que tenim, i bé, doncs això vol dir que tenim molta feina, no? Què tenim que fer nosaltres? Doncs home, si ens creiem en sèrio el cooperativisme, el que tenim que fer és assumir uns valors. Aquests valors els he posat aquí: la solidaritat, sostenibilitat, l'ètica, la democràcia participativa, els drets humans, la redistribució de la riquesa, l'empoderament de la població. I aquí he posat a baix, doncs seria com els fotogrames de la pel·lícula, no? Partint d'una idea d'una economia amb un creixement il·limitat, amb el que tot és possible, amb un lliure mercat, quan es comença a pensar que s'ha de treballar sobre un mercat controlat o un creixement sostingut, o ja que comença a parlar ja del decreixement. Llavors això vol dir que estem en un món molt canviant, i nosaltres volem tenir el nostre lloc. Aquesta diapositiva d'aquí, jo penso que val la pena que ens hi posem una mica. No és una diapositiva exacta, o sigui, és criticable, i els que en saben segurament m'ho podran dir, però jo he intentat reflectir una mica què és el que tenim ara. Bé, la Caixa, el Banc de Sabadell, són dos bancs que ens han marxat, han decidit, jo crec que per pressions molt importants, han decidit marxar de Catalunya, la seva seu, i això tindrà efectes. La Caixa d'Arquitectes també, i altres bancs han decidit deixar Catalunya, han decidit marxar de Catalunya. Si mirem els actius d'aquests bancs, estem parlant d'una quantitat astronòmica de diners. Què és el que queda aquí? Tenim la Caixa d'Enginyers i la Caixa de Guissona, alguna més, Coop 57, són petites entitats financeres que, si us fixeu, el seu pes econòmic en quant a dipòsits és el 0,58%, posem a l'1%. Això jo ho dic perquè si mirem el volum financer que necessitem per engreixar l'estructura industrial del país, doncs si la Caixa, si la cooperativa catalana vol tenir un lloc, tenim un mercat per expansió enorme, perquè nosaltres estem aquí baix, no estem a dalt, estem aquí baix. I per tant jo penso que tenim una oportunitat d'or de treballar i fer les coses com pensem. Jo penso que això ha de ser la nostra benzina. Nosaltres, o sigui, jo sé, perquè hi ha molta gent que està molt desencantada de com estan les coses a nivell financer i moltes altres coses polítiques que no és el moment de parlar, i estan desitjant col·laborar amb mesura de les seves possibilitats en projectes que siguin originats a Catalunya i pensats per als catalans, que és nosaltres, entre altres empreses també, evidentment. I aquí estem nosaltres. Nosaltres hem de canviar aquest percentatge. Sé que és un tema complex, és un tema llarg,
Però jo crec que els que estem entrant en aquesta aventura, experts i menys experts, ho estem fent amb moltes ganes. I ara ja podem celebrar que això ja és una cooperativa. Exacte. Aleshores, què pot fer aquesta cooperativa, que crec que és el més interessant, què pot fer i què no pot fer aquesta cooperativa? Ja us he dit que està en eclosió perquè necessitem tenir un pla director que es pugui presentar i es pugui ensenyar, públicament. Per què? Perquè, com s'ha dit, hi ha molt de control, és un tema molt seriós, estem parlant de diners, estem parlant dels diners de les persones i el que volem és canalitzar-los de la manera més transparent possible. Això vol dir que hem de poder escriure com volem que sigui aquesta empresa, com volem enfocar-la i quins són els valors importants amb els que ha d'anar. Nosaltres estem ara en aquest moment. Sabem que hi haurà una època de captació de capital i de captació de socis, però abans de sortir al carrer a buscar amics, doncs hem de saber com ho hem d'explicar-ho i hem d'estar segurs que el que nosaltres vulguem plantejar valgui la pena. Aquí és on està una mica el nostre objectiu. Nosaltres volem començar a aixecar ja el persiana el 2018. El primer semestre seria una mica d'ordenació interna, proposta de projecte, i el segon semestre seria ja sortir al carrer per començar a treballar amb això. Bé, en certa manera seria això, no? Volem presentar a l'Assemblea el nostre pla estratègic, que sigui aprovat, que sigui discutit, que sigui modificat, sigui aprovat definitivament, definir línies estratègiques de les aliances o allò amb el que ens podem ajudar per enfortir-nos i donar-nos seguretat. Després, evidentment, volem fer difusió, volem publicitar arreu de Catalunya aquest projecte i, donar la benvinguda als nous socis. A partir d'aquí comencem a captar recursos que són els que anirem canalitzant ja per començar a fer rodar la maquinària. És veritat que hem de fer les reserves del 20% perquè ens obliga, la llei ens obliga i, en certa manera, forma part de la filosofia de la casa. Nosaltres no busquem l'interès, busquem la seguretat, busquem el treball al territori i, en certa manera, és això el que volem, és ser captats i volem, ser d'aquesta manera. Quin model treballem? Doncs s'ha parlat aquí. En certa manera és repetir el que s'ha parlat. Nosaltres pensem l'economia productiva, no l'economia especulativa, el tema de l'ecologia, el treball protegit, etc. O sigui, són els valors amb els quals nosaltres volem orientar aquests recursos econòmics per la gent del carrer, la gent que es necessitarà. Simplement és això. I ja està. I això és una mica, nosaltres estem parlant de Catalunya, però jo i uns quants estem parlant de països catalans. Progressen adequadament. Quin consell els donaries ara, en aquest moment fundacional, diguem? Aquest és un llarg viatge. És un llarg viatge i jo crec que l'exemple de Desjardins que ens ha comentat en Gerard Larós és molt aclaridor. Fixeu-vos que és una entitat molt antiga, neix cap al 1900, i ell ha dit una cosa que m'ha agradat molt, que és que s'ha d'anar amb molta persistència. Molta persistència. De vegades és com la gota malaia, aquella. I jo la recomanació que faria és que això és un llarg camí, perquè evidentment primer s'ha d'aconseguir un nivell de capital raonable, s'han d'establir aliances, s'ha de crear un equip intern potent, que sigui capaç de gestionar tot adequadament, s'han d'establir aliances també i contactes amb les entitats reguladores, etc. És un llarg camí, per tant, molta paciència, no voler córrer més del compte, sinó anar a la velocitat adequada. Aquest seria el consell. I no perdre mai l'ànim, perquè sortiran entrebancs, sortiran problemes i no serà fàcil. Crear un banc no és fàcil. Nosaltres, li comentava algú abans, off the record, en aquest moment hi ha com 4 grups que jo conegui, però 4 grups arreu del món, a diversos països,
Alguns són cooperatius, com el vostre, altres no, altres són empreses privades, però que tenen aquest enfocament que tu acabes de comentar i que estan donant els passos per crear també bancs. Alguns estan més avançats, altres menys. I, bueno, no és complicat, és una mica complicat. Per tant, molta paciència, molta seguretat i no desanimar-se mai. I trigarà una mica, però al final quasi segur que serà una realitat. Qui mana, al final, són els associats, qui mana és la base, i per tant jo crec que ara és el moment també de deixar que la base, en aquest cas el públic, posi preguntes, si és que té preguntes. Parce que pour nous, ce que vous expliquez, c'est un miracle. Et il y a des personnes qui croient avec le miracle. Et peut-être maintenant, nous sommes quelques centaines, mais après, on sera des milliers et après des millions comme vous. Et je crois que votre présence ici, c'est très, très, très important pour nous. Et merci une autre fois. Je voudrais savoir, vous êtes seulement au Québec ou comme votre entreprise coopérative, il a grandi tellement, vous êtes déjà à des autres États fédéraux du Canada ou dehors? El senyor de Marfany pregunta també com és que el grup, primer si el grup de Jardins ha crescut més enllà del Quebec, si està a les altres províncies del Canadà o als Estats Units o a altres països, i una mica com s'ho ha fet per créixer tant. Alors, le mouvement des Jardins est au Québec, disons, pour à peu près 94% de son volume d'affaires. Il est aussi présent dans la partie francophone de l'Ontario. Il y a des partenariats avec la partie francophone du Nouveau-Brunswick. Et il y a quelques activités, notamment au niveau des assurances, dans le reste du Canada et en Floride. Là où il y a beaucoup de Québécois aussi, en Floride. Mais disons que c'est essentiellement québécois. Mais je voudrais rajouter... Pas en France encore. Non, pas en France. Il y a des partenariats avec Crédit Mutuel, mais il n'y a pas d'activité propre de Desjardins en France. Mais je voudrais rajouter que contrôler son argent pour un peuple, c'est vital. Sinon, cet argent est détourné au profit de l'économie spéculative et, j'allais dire, profitable pour le 1% qui s'en va dans la spéculation. Donc, ça s'éloigne de l'économie réelle. L'économie, je dirais, à but social, l'économie collective, travaille sur l'économie réelle, produire de la richesse concrète, non pas de la richesse virtuelle. Donc, pour moi, c'est incontournable qu'il faut d'abord travailler pour contrôler son argent pour pas que les autres s'en servent à notre détriment. Ça m'apparaît. Gràcies per la pregunta, senyor Marfany. D'una banda ha respost directament que aproximadament el 94% del negoci del grup de Jardins és al Quebec i després té tota una sèrie d'operacions, sobretot a les parts francòfones de la província d'Ontario i d'altres províncies del Canadà, i després una part també relativament important a Florida, on també, feia la broma, també hi ha molts quebequesos, moltes vegades retirats, que se'n van allà on fa sol. Després també ha volgut afegir el senyor que tenim, que ha volgut fer una mica de missatge quasi polític també, que un poble ha de controlar els seus diners, els diners que produeix, perquè si no els controla, al final acaben en mans d'una elit, de vegades de l'1%, que bàsicament els portarà cap a l'especulació, cap a projectes no productius. I per tant el grup de Jardins el que fa és empoderar també aquest poble perquè pugui controlar cap a on es porten aquests diners, que siguin cap a projectes productius que beneficien també el territori. No sé si hi havia alguna pregunta més allà darrere. Sí? Una d'elles és d'aquesta banca en valors, que ha dit que estava a 40 i tants països. Podria saber
si hi ha entitats i quines entitats són que estiguin a Catalunya o a Espanya, d'aquests 40 i tantes. I l'altre és si ja tenim dues caixes, la d'Enginyers i la de Guissona, aquesta nova caixa, doncs la de Catalana, tenen o pensen tenir algun tipus de col·laboració, cooperació, recolzament, en fi, alguna cosa. Sí, a la primera pregunta contesto molt ràpidament. No hi ha cap entitat de capital autòcton o nascuda de manera autòctona a Catalunya ni a Espanya, però sí hi ha dues entitats que pertanyen a la nostra aliança i cooperen aquí i també fora de Catalunya, que són Triodos Bank, de matriu holandesa, però que entre els seus accionistes figuren aproximadament un 30 i escaig % del capital social de Triodos Bank a nivell global prové d'Espanya. No tinc la dada del que prové de Catalunya, ho lamento, però un 30 i pico % prové d'Espanya. I després la segona entitat que opera també aquí és Fiare, que és una sucursal de la banca ètica italiana. Són les dues úniques que operen com a fitxa bancària. Molt bé. Senyor Duc, aleshores aquí, a veure, per què Caixa Catalana? Ja tenim COP57, tenim Caixa d'Enginyers, vostè mateix n'ha parlat, no tenim altres entitats que sembla que fan coses similars. Per què aquesta és diferent? La Caixa Catalana, primer perquè el que tenim que fer és augmentar i millorar el teixit financer català. Llavors, hem d'aconseguir crear una xarxa d'entitats que es dediquin a això. La idea seria substituir la gran banca o ocupar aquest espai que estan deixant. Llavors, l'estratègia d'implantació de la Caixa és a territori català i, per exemple, la Caixa d'Enginyers no es limita només a Catalunya. Que puguin haver-hi acords, col·laboracions o línies estratègiques comunes no es descarta. Ara és molt aviat per parlar d'això perquè encara hem de néixer i encara hem de tenir una certa idiosincràsia i una certa capacitat econòmica, però vaja, no es descarta en cap moment. De totes maneres, la idea és nosaltres mirem el territori català, només mirem el territori català. La nostra frontera és aquesta i la nostra gent és aquesta. Llavors, en certa manera, és on ens volem limitar. No volem anar a obrir una oficina a Madrid o a València. No ens ho hem plantejat, aquest tema. I insisteixo, dona la sensació com si l'estructura financera catalana no estigués equilibrada amb el que seria el PIB industrial català. Llavors, en certa manera, és com si hi hagués una mancança d'aquest mercat. Llavors, jo crec que aquí la cooperativa, modestament, podria tenir un paper. Llavors, estem parlant d'un projecte de país, estem parlant d'una cosa originària per gent, diguem que en aquest cas ho fem perquè pensem que és una necessitat o una obligació, fins i tot, que a Catalunya torni a haver una estructura financera pròpia d'aquí i que no estigui controlada des de fora i que no estigui manipulada políticament parlant, per exemple. Nosaltres volem ser nosaltres i volem treballar pels nostres. És aquesta la idea. Bona nit. Jo primer voldria agrair la iniciativa. Crec que és una iniciativa realment molt necessària en un país com el nostre i, per tant, agraeixo de tot cor aquests bojos que ens explicava el moderador de l'acte. Un dubte que tinc en veure els papers que he pogut llegir, en escoltar la seva presentació, és si aquesta cooperativa catalana de serveis financers també donarà serveis bancaris, o sigui, si només està orientada al crèdit o està orientada també a donar serveis als ciutadans del carrer, que potser no necessitem un crèdit, però que sí que necessitem tenir els diners en un lloc o altre i que necessitem una sèrie de serveis, com és el pagament de rebuts, en fi, totes aquestes coses que ara ens estan donant alguna de les entitats bancàries tradicionals que no ens acaben de convèncer i que si tinguéssim aquesta possibilitat ens agradaria molt passar en aquesta cooperativa.
hem de créixer a poc, hem d'anar segurs, no ens agradaria equivocar-nos i per tant aquestes àrees de treball jo penso que aniran venint d'una manera natural també, el que no serà segurament al començament. La pregunta és senzilla. En el procés de formació de l'entitat, quin és el moment en què entra el fons de garantia de dipòsits? Quin és aquest mecanisme? Com? És que no... Quin és el moment, perdó, del fons de garantia de dipòsits, què? En el recorregut de la formació de l'entitat, suposo que hi haurà un moment en què podrà adherir-se al fons de garantia de dipòsits. El moment en què el fons de garantia de dipòsits empararia els dipòsits de les persones que tinguessin una compte a la nova cooperativa, de moment, amb les regles actuals, fins a 100.000 euros per dipositant, etc., arribaria en el moment en què la cooperativa està plenament constituïda, té ja la fitxa per operar com una entitat bancària per part de, com serà petita encara, al principi seria del Banc d'Espanya, si no més endavant seria el Banc Central Europeu, és en aquell moment quan entra el fons de garantia en marxa, per als dipositants. I això quan seria aproximadament? Impossible de dir, jo crec que... És que depèn del creixement. O sigui, és veritat que aquestes garanties s'han d'executar en un determinat moment, que és quan s'imposen unes legislacions determinades. Llavors això, doncs home, clar, si em preguntes, jo, quan abans millor, perquè vol dir que tenim una gran quantitat de diners acumulats i ja podem començar a operar ja com una cooperativa important. Però clar, comencem de zero. Llavors això vol dir que necessitem un temps i necessitem una estructuració. Volia dir a l'Oriol que evidentment el mercat que tenim és immens perquè és un grup minoritari, el de les entitats que tenen principis, que tenen valors o que almenys volen posar en pràctica aquesta filosofia i que tenim molt de camp per recórrer. De totes maneres, et diria que totes aquestes entitats que han marxat tenen una part molt gran del pastís nostre. Meu no, però català, del mercat català. Vull dir que han marxat, però es queden. Ha marxat la seu, però res més. D'acord? Je voudrais vous dire, Monsieur Larose, que bien sûr que vous connaissez que dans les mois d'octobre passés, il s'approuvait un accord de libre commerce entre le Canada et l'Union européenne. Et qu'une des contenus, ce sont précisément les services financiers. Alors, ça ouvrit la porte de produire accords entre entités, entre entreprises du Canada et de l'Union européenne. Je vais vous dire que commencez, si vous avez l'intérêt de participer dans les marchés européens, que vous commencez à Barcelone et avec Catalana de serveis financers. Diguem que la pregunta era una pregunta / invitació, directament, que hem mencionat que s'ha signat un acord de lliure comerç entre Canadà i la Unió Europea. Això obriria la porta a determinats acords entre entitats financeres de la Unió Europea i del Canadà i, evidentment, el convidava que si el grup de Jardins volia començar a la Unió Europea, que comencés per Barcelona. Jo no sé això... Alors, personnellement, alors là, je ne parle pas au nom de Desjardins, mais j'ai toujours eu, disons, une distance critique par rapport à ces grands accords internationaux qui sont faits pour les grands
et qui sont faits beaucoup pour, en bout de ligne, je dirais, ramasser la richesse des nations et de faire en sorte que finalement, on ne nourrisse pas l'économie réelle des peuples. Alors, je ne connais pas au détail cet accord de libre-échange, mais je soupçonne qu'il ressemble beaucoup aux accords existants et que notamment au plan financier, disons, c'est un peu le Far West pour les grands groupes. Et je dirais que le mouvement coopératif est plutôt épargné là-dedans parce que, je le disais tantôt, le mouvement coopératif a la vertu de territorialiser le capital. Donc, on est un peu plus protégé. C'est tellement vrai que dans la grande crise de 2008, vous savez que c'est le mouvement coopératif qui a le mieux résisté. Et dans le mouvement coopératif en Amérique du Nord, Desjardins a très bien écopé, mais beaucoup moins que tous les autres. Alors, mais si jamais cet accord pouvait favoriser, je dirais, des échanges bilatéraux, c'est sûr que le Québec aura un peu le béguin sur la Catalogne, c'est sûr. Evidentment, les bases del moviment cooperatiu, entre altres coses, precisament la territorialització. Per tant, en principi, d'entrada, i a més això també és una bona protecció davant de segons quines crisis internacionals, doncs no hi ha tants plans per sortir del Quebec i dels seus mercats centrals, però en tot cas, evidentment, si es donés el cas i es parlés, que ell en tot cas no podia parlar tampoc pel grup sencer, doncs que segur que els quebequesos estarien encantats de venir a Catalunya i formar part del sistema financer català. Teníem dues preguntes més, si pot ser molt, molt, molt ràpid. Jo volia comentar que no hi ha una escletxa legal a nivell europeu perquè la creació i el desenvolupament de la Cooperativa Catalana de Serveis Financers no hagi de passar forçosament per la supervisió del Banc d'Espanya, perquè en un inici, fa poc més d'any i mig, que és quan jo vaig saber de vosaltres, semblava que la cosa anava per aquí. I si la seu social, o sigui, si poguéssim associar-nos a nivell legal europeu amb altres països i o cooperatives europees o d'altres punts del món, com per evitar això i que si la seu social fes falta, que fins que no siguem una autèntica república considerada i un estat català, pogués estar en una altra banda per evitar això. I fem l'altra pregunta, aquesta última aquí, també. A veure, va una mica en la mateixa línia que comentava ella, per tant no m'estendré massa, però concretament volia preguntar, perquè ja jo fa uns 2 anys o així que també estic mirant això per canviar el que seria el model financer o el model de bancs i bueno, però clar, tradicionalment, com hem dit, en el percentatge aquell que s'ha mostrat hi ha un percentatge de la Caixa, del Banc Sabadell, etc. Si aquest percentatge ha de canviar, mentrestant, una mica el que comentaven ara, també l'altra noia ha comentat Clio2 i Fiare com a model alternatiu. Mentrestant no arribi això, però Fiare i Clio2 depenen, o jo tinc entès que depenen del Banc d'Espanya. Per tant, no? Vale. Doncs llavors, una mica això. Mentre no tenim aquest model i no tenim una banca catalana, etc., com podem apostar per al model que més o menys s'ha comentat que seria el canvi, no? Diguéssim. Mentrestant, altres entitats que ja estiguin funcionant i que d'això. Entenc que bàsicament és la mateixa pregunta, no? D'entrada és això, s'ha de dependre del Banc d'Espanya, si es pot no dependre del Banc d'Espanya i si hi ha alguna estratègia en aquest sentit. Jo puc respondre un tros de la pregunta, a l'altra la veritat és que no puc respondre, perquè tal com funciona la regulació europea, però al final és un model, és un marc europeu de regulació, aquelles entitats financeres, bancàries parlo, que tenen uns actius superiors a, no me'n recordo ara la quantitat, però em sembla que són 70.000 milions d'euros,
o que tenen operacions a més de 3 països de la Unió Europea, hi ha 2 o 3 restriccions d'aquest estil, estan directament regulades pel Banc Central Europeu. La resta d'entitats financeres que no obeeixen aquests criteris estan regulades pel Banc Central del país pertinent, en el cas nostre, doncs, el Banc d'Espanya. I això és així. Me'n serà dir, no, avui mateix. Una altra cosa és que pugui canviar en el futur, però això és així. Què passa amb les entitats com les dues que són membres de l'aliança que dirigeixo, Banca Fiare, Banca Ètica Italiana i Triodos Bank? Aquestes 2 entitats no són jurídicament una entitat espanyola, sinó que són sucursals en Espanya, que és un model que permet la regulació europea, són sucursals en Espanya, en el cas de Banca Ètica Italiana, doncs de Banca Ètica Italiana, amb seu a Pàdova, i en el cas de Triodos Bank, de Triodos Bank Holanda, amb seu a Zeist, que està al costat d'Utrecht. I per tant, aquestes 2 entitats estan regulades amb una gran mesura, com són relativament petites, pel Banc Central Italià i per al DNB, que és el Banc Central holandès. El Banc d'Espanya, malgrat això, amb aquelles entitats, estic fent una explicació tècnica, perquè no quedi cap tipus de dubte. El Banc Central d'Espanya, malgrat això, dic el Banc d'Espanya com si això passés a França, seria el Banc de França, el Banc de France. El Banc d'Espanya té encara una capacitat reguladora que és la de la liquidesa i la del tractament del consumidor financer. Això sí que queda en mans de la regulació espanyola. Però la gran regulació sobre capital, sobre idoneïtat del banc, etc., està a Itàlia i a Holanda. Això funciona així a tota Europa. La idea primera que vam tenir uns quants era de crear un banc. O sigui, la idea era, doncs, dir, bueno, doncs, escolta, doncs intentem fer-ho com fan els altres. Bueno, jo no soc tècnic i no ho explicaré tan bé, però el que sí que puc dir és que sembla ser que per crear un banc, entre moltes altres coses, necessites dipositar 5 milions d'euros, si no tinc mal entès, al Banc Central Europeu com a garantia. És un pòquer, no? Una cosa. Clar, estem parlant de 1.000 milions de les antigues pessetes. Llavors, clar, tot això està molt bé. Potser algun dia podríem plantejar-nos crear un banc, però la veritat és que si analitzem seriosament el funcionament del món cooperatiu i mirem les experiències que estem tenint, doncs, home, tampoc està tan malament. Tampoc està tan malament. I una cosa pot quedar també clara. Tots hem viscut el que representaria el món de les caixes, que donava més seguretat, i el que representa el món dels bancs. Llavors, bé, doncs per la gent humil com nosaltres, que tenim 4 xavos d'estalvis, doncs diguem que no anirem a especular per tenir grans interessos i viure de rentes, que això no passarà, no ens passarà a nosaltres. Doncs treballar en una cooperativa jo crec que intel·lectualment va més amb la realitat. I el tema de la banca està molt bé, o sigui, els bancs i tota aquesta regulació. A mi m'ha arribat que per tenir, imaginem que volguéssim crear un banc català, i tinguéssim la capacitat de passar tots aquests requeriments que ens demanen. Doncs, home, és veritat que el Banc Central Europeu, és a Frankfurt, em sembla que és això? Doncs diguem que seria aquí en última instància, autoritzaria aquesta llicència per treballar com un banc, però abans segurament demanaria consell al Banc d'Espanya. Me puc imaginar l'informe que faria el Banc d'Espanya, diguem, l'informe favorable que faria el Banc d'Espanya amb aquesta iniciativa. Però, per altra banda, jo crec que el que s'està movent a nivell bancari europeu, tu sabràs molt millor que jo, doncs, home, la idea és que hi hagi reducció de bancs. Llavors, aquesta idea aniria contra la tendència europea avui en dia. Una altra cosa és si
Catalunya, quan ja sigui una república i treballem com a república, si tal vegada seria interessant que Europa dinamitzés la creació de bancs catalans. Això és una altra història que no sé si vindrà, i si ve algun dia, no sé si nosaltres tindrem algun protagonisme. Però de totes maneres, tornem a la idea. O sigui, una cooperativa de serveis financers no és una mala solució. És una solució que està al nostre abast, és una solució que està sota la legislació catalana, que a més estem sotmesos i estem intentant seguir fil per randa els requeriments que ens han demanat. Això també justifica una mica l'endarreriment amb el que s'ha trobat el projecte, perquè ens hem hagut d'anar passant aquests entrebancs, però tot és amb la idea d'una seguretat i de treballar d'una manera correcta. Volem treballar bé. I és això, o sigui, al final hem acabat pensant que tampoc val la pena complicar-se la vida intentant muntar un banc si podem començar ja amb una cooperativa. I si les circumstàncies s'acompanyen i les coses van bé, més endavant es podria plantejar la fitxa bancària. Jo em quedaria amb un parell de principis. D'una banda, jo crec que el senyor Larrós i la seva experiència ens ha deixat molt clar que el model cooperatiu funciona, i no només funciona a nivell marginal, que és una mica la idea que de vegades un té, de petits grups de vegades molt ideologitzats, sinó que el model cooperatiu pot ser un grup d'èxit, pot ser un grup líder i pot ser un grup que sigui un dels grans jugadors de la gran economia industrial d'un país sense cap mena de problema i que pot ser fins i tot una eina de canvi en positiu de l'economia d'un país. Del senyor Eguiguren, jo crec que el que m'ha sobtat més o m'ha interessat més és que no només l'economia o la banca de valors, com li diuen, no només funciona, sinó que a més funciona millor. Funciona amb menys morositat, funciona amb més eficiència, almenys això ens diuen els números. Per tant, sembla també una tria bastant lògica. I jo crec que al final, això és més un consell que jo crec que el senyor Duc i tots els que formem part una mica de la petita família encara d'aquesta cooperativa ens podem endur a casa, és que a poc i bona lletra, o com diria aquell, partit a partit, anem a muntar aquesta cooperativa, obrim la persiana, anem recollint estalvis, recollint recursos, en aquest cas, i escolti, d'aquí uns anys ja es veurà, però qui no comença no triomfa. Per tant, jo crec que tothom es mereix també un aplaudiment, els dos convidats aquí per donar-nos les seves idees, el seu exemple, i el senyor Duc i tota la família de la Cooperativa Catalana de Serveis Financers per un altre cop ser uns valents, ser uns inconscients, i precisament perquè són els inconscients i els bojos segur que se'n surten. Per tant, felicitats i moltes gràcies.